Hola, sóc el tercer de la nostra cooperativa Copèrbols i jo porto tots els comptes de tots els diners que ens hem anat gastant en tota la cooperativa. Sóc la secretària de la cooperativa de Copèrbols i m'encarrego de tots els tràmits d'aquesta cooperativa. El moment més difícil ha sigut decidir els preus dels productes que vendrem. I el moment més fàcil, que és en el que estem ara, ha sigut posar-nos a produir-los. A la nostra cooperativa ara ja estem començant a produir productes que ja estem acabant. Doncs a la nostra cooperativa Copèrbols vendrem diverses coses al mercat de Granollers. Per exemple, com els peluixos de cèrvol, els atrapassomnis, els punts del llibre i els postafotos. El meu càrrec és vigilar que tot vagi bé i controlar una mica els treballs dels meus ajudants, el tresorer i la secretària. I també controlar que no se'ns vagi els diners i mirar que tot hi hagi bé i que tot surti bé perquè no fracassem.